Hi havia una vegada una nena que es deia Eli i li agradava molt jugar amb les joguines. Pel matí, per la tarda, sempre jugava amb les joguines. Però quan es feia de nit, el seu pare sempre li deia... Eli, vinga, que és tard, a dormir. No vull. Sí, a dormir, que vindrà el monstre a buscar-te. Això no és veritat. L'Eli se'n va anar a dormir i va començar a somiar amb un monstre molt lleig. Era verd i viscós i tenia una cara d'estar molt enfadat. I de cop i volta es va despertar. Mama! Què et passa, carinyo? Que hi ha un monstre a l'armari! Tinc por! Anem a mirar l'armari. Veus? Aquí no hi ha res. Vinga, va, a dormir. L'Eli va tornar al llit a dormir, però com que no es creia del tot a la seva mare, no va dormir molt bé. Dormia amb un ull obert i l'altre tancat. Com que l'Eli estava intranquil·la, es va aixecar un altre cop i va anar a obrir l'armari. Sé que estàs aquí dintre. Surt! No tinguis por. Sóc un monstre bo. De veritat? M'ho jures? No em faràs mal? No, jo sóc el monstre dels somnis i vinc a protegir els teus malsons. Vale, podem ser amics? Sí! A partir d'aquí, l'Eli va poder dormir sempre molt tranquil·la i segura. I ve d'aquí un gat. Vet aquí un gos que aquest conte ja s'ha fos.